Ciutadanes i ciutadans de Catalunya, fa poc més d'una setmana vaig comparèixer en aquest mateix espai per compartir amb tothom la necessitat d'oferir a la ciutadania un govern fort i estable, allunyat del soroll, i que acompanyés a la ciutadania davant de les dificultats econòmiques i socials a les que hem de fer front. Aquesta tarda, Junts per Catalunya m'ha comunicat la decisió de deixar de formar part del govern de la Generalitat. Una decisió que respecto però que no comparteixo i que porta el govern de Catalunya a iniciar una nova etapa. Vull agrair la tasca de tots els consellers i conselleres que deixen el govern per la feina feta i per ajudar-nos a tirar endavant moltes accions positives per la ciutadania que continuarem impulsant per millorar la vida de la gent, per seguir transformant el país i per afrontar amb més decisió que mai la resolució del conflicte polític amb l'Estat. Aquestes han estat les tres grans prioritats del govern els últims mesos i ho continuaran sent en el futur. Avui tothom ha de pensar en el país, en Catalunya i en tota la ciutadania, en els mesos difícils que venen. Es tracta que qui guanyi sigui el país. Aquesta és la meva responsabilitat i la de totes les institucions de Catalunya. Aquest és el meu objectiu com a president, que qui guanyi sigui el país. I el país és la seva gent, la seva vida, les seves preocupacions, les seves il·lusions i el país és també la nostra llibertat col·lectiva. A la ciutadania no se la serveix abandonant responsabilitats i jo no ho faré. No abandonarem a la ciutadania en moments complicats com l'actual. I per això cal continuar governant. Continuarem governant, buscant construir aliances per fer avançar el país, buscant la complicitat dels agents socials i econòmics, de la societat civil, de la ciutadania, buscant sempre la via dels grans consensos on tots i totes ens hi trobem. Per això avui tothom ha d'estar a l'alçada i contribuir a assegurar l'estabilitat de les institucions, una estabilitat tan necessària en uns moments de gran dificultat per a la ciutadania. Ningú es pot inhibir davant d'una inflació que dificulta moltes llars arribar a final de mes i que posa en moltes dificultats a les empreses de Catalunya, els autònoms i els treballadors i treballadores. Per això seria del tot irresponsable deixar el país sense govern o en situació d'interinitat. Per tal de reforçar el govern, en els propers dies renovaré el Consell Executiu amb la incorporació de nous consellers i conselleres amb qui compartim una clara visió transformadora i una inequívoca voluntat en fer que Catalunya decideixi amb llibertat el futur del país. Persones compromeses amb el país i amb la seva gent, disposades a fer un pas endavant en un moment de màxima complexitat com el present. Persones que representen els consensos del 80% del país, que representen la Catalunya en la seva plenitud i sense cap mena de dubte els mou la voluntat de fer més fàcil la vida de la gent i construir un futur de benestar i ple d'oportunitats per a tothom. Iniciem doncs una nova etapa i ho fem amb seguretat i amb confiança, amb responsabilitat, amb un nou govern que es dedicarà 100% a servir a la ciutadania des del primer minut. Volem construir una Catalunya més justa, més pròspera, més verda, més feminista i plenament i irrenunciablement lliure, com ho hem fet des del primer dia. I amb aquest objectiu, avui també és necessari saber refer confiances, tenir l'habilitat de treballar en positiu, amb mirada llarga i saber estendre la mà a tothom per fer possible allò que tots i totes desitgem, que la ciutadania pugui decidir en llibertat el futur de Catalunya. Dedicaré tots els meus esforços i tota la meva energia a recollir confiances i ho faré com he fet sempre, pensant, parlant i treballant pel país sencer, per la Catalunya sencera, per la Catalunya de la gent. Visca Catalunya i visca la llibertat. I estic a la seva disposició per si volen fer alguna pregunta. President, vist en perspectiva el que ha passat,
va ser una errada apostar per aquesta majoria del 52%, de la que ara en aquest moment queda un 30%? És a dir, hi ha algun punt d'autocrítica en la seva gestió i en la seva decisió política de formar aquesta majoria? La configuració del Parlament de Catalunya, vostè s'ha referit al 52% a favor de la independència de Catalunya, la configuració del Parlament de Catalunya la decideix la ciutadania i la decisió de la ciutadania de Catalunya mai és un error. Nou govern, vostè creu que serà el govern definitiu o si serà provisional i obert a l'entrada d'altres partits que no sigui Esquerra? I també li voldria preguntar en aquest sentit si reestructurarà les conselleries per tal d'agrupar-ne i si preveu que es pugui dur a terme aquest mateix cap de setmana. Gràcies. La designació dels nous membres del govern es farà amb la màxima celeritat, per tant, en els propers dies quedarà completat i renovat el Consell Executiu amb la voluntat de tirar endavant la resta de la legislatura. President, parla de nova etapa, no sé si també serà amb noves aliances, amb nous socis parlamentaris. El que fins ara era el seu soci de govern ha fet un discurs contundent avui dient-li que vostè ha perdut, que qüestiona la seva legitimitat democràtica. No sé com veu aquest discurs contundent, si compta amb ells també, o creu que amb aquest discurs serà difícil poder-hi mantenir alguna col·laboració al Parlament? Aquí no es tracta de mirar si perd aquest o perd aquell, es tracta de que guanyi Catalunya, de que guanyi la ciutadania de Catalunya. I això ens hem de dedicar des de les institucions i en aquest sentit és com treballaré com a president de Catalunya i ho faré amb tota la intensitat i evidentment allargant la mà com he estat fent des de l'inici d'aquesta legislatura i en les darreres setmanes, ho vaig fer en el darrer ple, ho vaig fer en el debat de política general, la meva voluntat ha estat sempre estendre la mà, arribar a acords i a partir d'aquí cadascú pren les seves decisions. El que jo no faré és prendre cap decisió irresponsable amb el que està patint la ciutadania. No prendré cap decisió que comporti una renúncia ni a les ambicions col·lectives del país, ni tampoc a donar suport a la ciutadania en moments difícils. El que necessita és un govern com el que serà, compactat al 100% i treballant per resoldre els problemes urgents del present, però també els problemes estructurals, en especial també la necessitat de resoldre el conflicte polític amb l'Estat. President, ha parlat vostè d'anomenar consellers que defensin la majoria del 80%. Està obrint la porta a consellers que no siguin d'Esquerra, que siguin independents o d'altres partits? Com he dit abans, en els propers dies, i espero que pugui ser doncs, amb la màxima celeritat, doncs, anunciaré els nous membres, les noves conselleres i consellers del Govern de Catalunya i per tant en aquell moment doncs, podran veure la concreció de les paraules que he dit anteriorment. Moltes gràcies. Bona nit a tothom. Gràcies.